Història de Xixona al carrer. Els inicis de la repoblació cristiana. La pau no va arribar a aquestes terres fins l'any 1258, quan el cabdil musulmà Al-Harrach va ser derrotat. El rei Jaume I va decidir fer més forta aquesta zona perquè era fronterera entre Castella al sud i la corona d'Aragó al nord. Per això va acordar expulsar a tots els musulmans del castell, restaurar la torre nord i convertir-la en més forta, i així com va néixer la torre grossa. També en febrer de 1258 va atorgar l'alqueria de Nuches a Joan de Mur i en juliol del mateix any va atorgar el castell al seu primer alcaid, Pelegrí Baldoví. El 8 d'abril de 1260 va prometre a tots els repobladors que vingueren que aquestes terres sempre serien de la corona i que mai passarien a mans d'un senyor feudal. Entre 1264 i 1266 es va produir la revolta dels musulmans de Regne de Múrcia. Alfons de el Savi va demanar ajuda al seu sogre Jaume I i aquest va aconseguir derrotar-los, però va acordar una sèrie de medides per atraure a més població cristiana. Així, el 10 de març de 1267 va atorgar el castell a un nou alcaid, Beltrà de Vilanova, i li va prometre que tenia que construir a la part més alta de la penya una alcassaba. A més, el 28 d'abril de 1268 va atorgar una carta de franquícia en molt bones condicions per a tots els repobladors d'aquesta zona. I això és tot. Ja saps, Xixer al carrer, posa la mascareta i, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.